despedim i esperem hagi disfrutat de la música, que sempre és un punt de trobada d'alegria i confraternitat. La pròxima cita serà el 6 de desembre al Palau de la Música de València, on es farà un concert especial per a clausurar l'any de l'aniversari. Moltes gràcies i bona nit.